Estem ben agafats aquí amb la Trini, amb l'Agnès, amb el Martí, que està dormint, perquè creiem en la proximitat i defensem el comerç de proximitat, el comerç que relaciona les persones, el comerç que fa barri, el comerç que fa cohesió social. Estem en contra radicalment de la política del PP neoliberal, de llibertat d'horaris, d'afavorir les grans superfícies, aquells que a través de l'Enget els financen i que volen arruïnar el centre de les ciutats. Estem en contra la desídia que ha tingut Convergència i Unió, que ens va prometre una llei de comerç i no l'ha fet. I com que no l'ha fet, ha vingut el PP, ens imposa llibertat d'horaris, puja l'IVA i amb això està arruïnant els comerciants. Nosaltres farem una Catalunya nova, un nou país, una Catalunya independent, que creurà amb el centre de les ciutats, creurà amb els barris, defensarà el petit comerç, el comerç competitiu i modern, però al centre de les ciutats, a prop de les persones, on hi pugui anar la gent gran a comprar, on s'ajudi a la senyora Maria i on puguem comprar bons productes de qualitat, productes catalans i fets al món, per exportar i per ser un nou país per tothom, millor per les persones.